100 i 3 voltes llargues, 3 voltes amb part totalitzat, 7.810 metres, la categoria supí masculina. Gonzalo José Sousa, Oriol Jubi. 2005, Oriol Jubi va ser bronze. Petita de quan pugen al plató superior, però els quedaran cada 3 voltes llargues de 2 quilòmetres. Veiem a passar Lluc Barcarà, un dels atletes locals. Mohamed Moaixa i Gonzalo José Sousa, els dos líders, però d'un grup encara molt nombrós. La catalana de cross, encapçalada la cursa. Encara dues. També de la Via Bonacho, la del Barça, aquest gruper.
Amb certa diferència. Seguit de Gonçalo José Sousa. Campionat de Catalunya de Cross. I el Morancho passa a continuació Biel Morancho, que sembla que se'n va camí de la Plata. Jo veiem aquí a la contrarrecta. Atenció a la lluita per Gonçalo José Sousa, l'atleta del Berga. Ja veiem en els seus metres finals molt còmode darrere Campió de Catalunya sub-20 masculí. Morancho, l'atleta del Barça, segon classificat, i Mohamed Mouassa de la Lara Lleida, tercera posició. Adrián Macías, quart classificat. Entra ara Gonçalo José Sousa del Berga. Atenció a l'esprint. A posició entre Aniol Clavell i Jan. Finalment és l'atleta de l'Igualada el qui s'emporta
la primera posició en aquest frec. I arriba l'atleta del grup atletisme Lluïsos, Roger Fernández, dintre dels 10 millors classificats. Excel·lent posició per l'atleta local. A la categoria sub-20 masculí, un altre atleta del Xafatolls. Entreneu tots amb el mateix entrenador o teniu diferents místers? No, tots entrenem amb el Fran Carrillo. Sí. D'honor bastantes avui aquí a Mataró. Escolta, Oriol, la cursa era llarga. Al principi doncs, has estat una miqueta controlant, però ha hagut un moment que se t'ha vist fàcil endavant. Ha sigut tan fàcil com es veia des de fora o has patit més del que sembla? Bueno, quan he pegat el canvi em pensava que em seguirien. Llavors, com que he vist que no seguien, he apretat més per deixar-los i els últims 500 metres sí que han costat una mica, però ja amb bastanta diferència. Ara anem directes cap a Getafe, Campionat d'Espanya. En allà tens... Quines són les teves aspiracions? Intentar de català va ser el 1933, en l'edició disputada a Torre Baró. A categoria femenina disputaran una volta C i 3 voltes A, 3 voltes llargues, 7.810 metres, 2 quilòmetres menys que l'any passat en aquest mateix circuit. La comissió de cross ha decidit, com hem dit abans, retallar les distàncies en les categories més grans del cross femení. Campionat de Catalunya. Si algú no ho sap, fa pocs dies, el 2 de gener, ens deixava de manera precoç el cross de Mataró, però també va ser, per exemple, 2 cops, entre altres coses, campiona del món de cross.